Dijous 6 d'agost, són les 9 del vespre. S'obre la quarta edició del Palmfest a la platja de la Punta del Riu de l'Hospitalet de l'Infant. Entre palmeres i la caiguda del sol, Toy Boy i Helmut, DJs de la cantera local, van fer sonar els primers temes de la nova edició del festival. Des de clàssics de Michael Jackson, passant per Madonna i acabant amb el techno més inèdit del moment, van fer ballar els primers espectadors de la nit. Seguidament, la banda Don Simón i Telefunken van crear expectació tant per la seva disfressa com per alguns dels seus instruments musicals, que en la gran majoria són joguines. Aquesta banda experimental juga amb una posada en escena molt particular que va deixar el públic ben encuriosit. Masoni, una banda de la Bisbal d'Empordà que està en plena gira de presentació del seu quart treball, van oferir una música més rockera amb lletres en català. Els components de la banda es van quedar gratament sorpresos de l'organització d'un festival d'aquestes característiques en un poble com l'Hospitalet, que per a ells era completament desconegut fins al moment. Un lloc tan interessant com és l'Hospitalet de l'Infant, que jo mai a la meva vida, que tinc 32 anys, mai havia vingut. En un lloc com aquest m'hagi trobat en una platja i un escenari, un equip, una gent, un públic, una organització molt bé, o sigui, m'ha semblat molt correcte i espero que això es vagi fent durant molts i molts anys, no? Arizona Baby van ser l'última banda en directe. Amb clares influències d'un rock americà més clàssic com Johnny Cash o Guns N' Roses, va mostrar un directe més agressiu i amb una gran interacció amb el públic, on inclús el cantant va baixar de l'escenari per tocar l'últim tema sobre la sorra de la platja. Per tancar aquesta primera jornada de Palmfest, Pin i Pont van ser el primer DJ set de fora del nostre municipi. Van donar pas al francès de Montpellier, Busic, que va fer sonar el seu techno-rock en la més pura línia Too Many DJs i que va aconseguir una gran resposta per part del públic.